La força que em dones tu fa que encara sigui aquí. M'omples de la teva llum sense... Fushigi Yugi, el joc misteriós. La resplendor vermella de les ales. Amb què em surts ara? Vam quedar que tu t'encarregaries de l'educació de la nena. Sempre a la feina. Vols dir que tot plegat no ho fa servir d'excusa? Com dius? Torna-m'ho a dir, això. T'ho repetiré tantes vegades com vulguis. Tot m'ho encolomes a mi, mentre tu vés a saber què fas. Ja n'estic fins al capdamunt de les teves sortidetes a deshora. Mira qui parla. Et penses que no me n'he adonat? Sempre tens alguna excusa per sortir. Amb l'edat que tens, es pot saber per on et passeges? Això no m'ho hauries de dir, tu, precisament. T'has desempallegat completament de les responsabilitats de la Mayo. Abans ella no era així. Doncs potser deu ser que no l'eduques prou bé. M'estàs dient que tu no en tens cap culpa? Prou! Ja t'ho he dit. Tinc molta feina. Sempre a la feina, a la feina. Et penses Pareu, que perdona tot? sisplau! Tens feina? Calla! Per què haig de tornar? No ho facis, Sakaki! Digui'm qui ets. Ets tu, Taka? Em sents? Keisuke, però com pot ser? I la Miyaka? S'ha despertat ja la Miyaka? Es troba bé? Doncs encara segueix igual. Sí, és clar. De fet, et trucava per la Mayo. Què li passa a la Sakaki? No sé per què, però des que la Mayo ha sortit de la seva cambra, el llibre no en diu res d'ella. Que potser li ha passat alguna cosa? Bé, de fet, no ho sabem. Per això... Entesos. Ara mateix tornem al palau. Taka, jo... Yui, tranquil·litza't, sisplau. No et precipitis en les conclusions. Però és que... Podria ser que per culpa meva ella, la Mayo, s'hagués vist embolicada en tot això. Yui, ja en parlarem després. Ara haig de tornar al palau a buscar la Sakaki. Taka! Confio en tu. Què vols dir? L'imperi ja no se salvarà. La Mayo no és la sacerdotessa. He estat injusta amb en Taka i els altres. Per què estàs tan trist? Que potser has oblidat que ets l'emperador de l'imperi de Conan? Tens unes obligacions. Segurament la Mayo tornarà a recuperar el seu veritable cor. En Taka i els altres, a hores d'ara, es deuen estar jugant la vida lluitant. I tot i així, tu... Encara no ho has entès. En cas que l'imperi de Conan desaparegués, qui seria capaç de donar-te'n la culpa? Tu ets l'emperador, i ara hi has fet tot el que has pogut, i no hi ha res que hagis de témer. No has de témer res, només avergonyir-te de la pena que sents en el teu interior. Altesa! Altesa! Eh? És terrible! La senyoreta Mayo! Com dius? Què li ha passat a la Mayo? Mayo! Mayo! No corris tant. Sí. Mayo, torna cap aquí. Veniu, veniu! Mireu! A veure... Aquest massal està ple de peixets petits, ho veieu? Caram, és veritat. I n'hi ha un munt. Com és que t'agraden els peixets petits, Mayo? M'agraden molt, la veritat, però encara m'agraden més el pare i la mare. Oh, moltes gràcies, Mayo.
Mayo, tu ets la nostra estimada reineta. Pare, mare, vam ser molt feliços. Bàsquet! Saori, sempre estàvem juntes. Perdona'm, Saori. Però tu, tens idea de quina mena de llibre es tracta? Entrenador. Mayo, no hi entri, sisplau! És massa perillós! No ho facis! Boshin. Hockey. No t'amoïnis, jo només volia parlar una estona amb tu, Mayo. He fet un munt de coses horribles. Volia cantar que es fixés en mi. Tan sols volia això. Taka! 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 Jo m'he portat tan malament amb tu. Perdona. Mayo. Mayo. Torna. Sakaki! Torno a sentir l'energia de la Mayo. Ostres, esteu bé? I la Mayo? Encara respira. Deixa-me-la veure. Sisplau, Mitsukake. Sakaki. Taka. Au, va, no t'amoïnis. Estàs salvada. Que estrany. Per què m'has salvat? Que no entens que jo... Em penso que jo ja no aguantaré gaire més. Ei, has de ser forta. Afanya't, l'hem de portar al mausoleu de Suzaku. El mausoleu? Sí, crec que allà hi trobarem totes les respostes que estem buscant. I també el nostre enemic. El nostre enemic? Enemic. Heu pogut salvar la Mayo. Sí, però... Entesos. A partir d'ara, us en encarregueu vosaltres, les 7 constel·lacions de Suzaku. Gràcies, Altesa. Escolta'm bé, Taka. En les teves mans confio la Mayo i el destí d'aquest imperi. Sí. Com es troba la Sakaki? Ja no hi ha res més que pugui fer amb els meus poders. Aquest pas al cos de la Mayo desapareixerà. Sakaki, aguanta. Taka, el nostre fill. Perdona'm, sisplau. No he pogut protegir-lo. És el meu càstig. Però què estàs dient? No ho diguis, això. Això no és cap càstig. Ara no cal que t'amoïnis per la criatura. Sakaki! Mayo! Fes servir això. Chichiri, això és l'aigua sagrada per curar la teva ferida. Potser ha arribat el moment d'utilitzar-la, oi? Però per què li passa això al cos de la Sakaki? Desconeixem el motiu, però si això continua aquest pas, desapareixerà per sempre. Però per què? Per què? Això és perquè jo vaig odiar la Miyaka i em vaig convertir en la sacerdotessa de Seirio. En el llibre dels 4 déus del cel i la terra només hi pot haver una història cada cop. Però tot i així, per culpa meva, van coincidir 2 sacerdotesses alhora. Oh, vinga, dona, què dius ara? Keisuke, sisplau, digue-li que s'equivoca. Sí. En aquell moment va aparèixer Seirio i també Suzaku, i llavors tot es va acabar per sempre. En aquell precís instant, el món de dins del llibre es va començar a desintegrar. Què? Vols dir que quan la història de la Mayo s'acabi, el llibre desapareixerà?
El llibre necessitava una nova història, una nova sacerdotessa que continués escrivint-lo. Per això, la Mayo... Ara, tota la destrucció que té lloc aquí dins, en el llibre dels 4 déus del cel i la terra, forma part d'un pla, el seu propi reciclatge. Però no pot ser. La Mayo estava enamorada d'en Taka, fins al punt d'odiar molt la Miaka. De mica en mica el seu cor es va anar omplint d'un sentiment obscur i monstruós, i quan l'energia negativa va ser suficient per destruir el món, llavors va adoptar la forma de Suzaku. Entrenador! Per això... Entrenador! Saori, què et passa? T'ha canviat la veu? Volia acomiadar-me de tu, Keisuke. Va, dona, què dius? Sisplau, digues a tothom, a la Saori, a la meva mare i al meu pare, que ja no ens tornarem a veure. Sakaki. Em sap molt greu, de debò, m'has de creure. Potser m'hauria d'haver acomiadat abans. Abans de ser transparent i desaparèixer per sempre. No desapareixeràs, t'ho prometo. No veus que encara et queda molta vida? Et queda molt per viure en aquest món. Ho has de fer per tu mateixa i per tota la gent que t'estima i et necessita. No et pots morir mai, o encara ets jove. Ets massa jove per morir. Ets tan bona persona, entrenador. Adéu. M'hauria agradat conèixer-te abans, molt abans que passés tot això. No te'n vagis, Sakaki! Torna, sisplau! Entrenador. Saori. No ha funcionat. Taka, hauries d'agafar la noia i tornar a l'altre món. Afanya't. Si poguessis tornar abans que desaparegui completament, potser aconseguiríem salvar-la. Què dius? Això és una ximpleria. La Miaka t'està esperant. Sí. Te n'has d'anar, Taka. Tu pertanys a un altre món. Escolteu, amics. No hi ha cap necessitat que tornis. Però què? Aquesta veu... T'estàvem esperant. No pots tornar de cap manera, Taka. Noriko! Nois, deixeu-me que us digui que esteu tots una mica massa confosos. Des de bon principi, la Mayo no ha fet res dolent. Que no ha fet res dolent, però... I el nen, el fill de Taka? Au, va, encara no ho heu entès. La Mayo no se l'ha emportat pas, el nen. Com? Llavors, això vol dir que... Evidentment, la Miaka va decidir enviar el nen cap aquí. Què? La Miaka? Esclar que sí. De fet, jo abans també hi havia pensat en aquesta possibilitat. Tu també? La Miaka sabia prou bé que aquest món corria perill. Bé, com a Miaka potser no, però com a sacerdotessa de Suzaku, inconscientment, ho havia de saber per força. El cor de la sacerdotessa n'era conscient. I aleshores, a través de la Mayo... No pot ser que la Miaka ho sabés. No, si la Miaka... Encara que hagués volgut portar el seu fill aquí, la Miaka no podia venir a aquest món i ha utilitzat la Mayo, que sí? Exactament. La seva funció com a sacerdotessa ja havia acabat i, a més, estava embarassada, però... El fill que esperava era el Shinzaho. I per convocar Suzaku calia que el nen fos aquí. Per això va decidir encomanar el seu fill a la Mayo. Hi havia la possibilitat que això no funcionés, però va tirar-ho endavant posant en perill la seva vida. Ho enteneu? Em fa molta llàstima pensar que no és conscient de tot el que està fent. Esclar, si en fos conscient hauria vingut ella mateixa, coneixent la Miaka. I doncs, què penses fer, Taka? Encara penses tornar? Em penso que no he dit en cap moment que tornaria. Aquesta és la meva terra natal. A més, no puc tornar i abandonar els meus amics. Ho has fet molt bé, Mayo. Has protegit el Shinzaho arriscant la teva vida. Ara només falta el meu estimat.